A Formentera se celebra la segunda edición de las jornadas gastronómicas a la Sabina. Gonzalo Polo, un esdeveniment bon vespre que disposa d'un concurs gastronòmic i d'una degustació de pinchos. Bon vespre de la mar a la taula, és el lema d'aquesta segona edició de les jornades gastronòmiques aquí a la Sabina. Feia 5 anys que no se celebraven aquestes jornades gastronòmiques, concretament des de l'any 2017. L'Associació de Veïns d'aquí de la Sabina ha estat l'encarregada d'organitzar aquestes jornades gastronòmiques amb la col·laboració de la Confraria de Pescadors, que han estat els encarregats de portar la matèria primera, el peix. 4 restaurants d'aquí de la Sabina, de prop del port de la Sabina, ofereixen 2 tapes elaborades amb el peix que han portat els pescadors i els clients només han de pagar la beguda. A banda, també s'ha celebrat un concurs gastronòmic en el qual han participat els veïns d'aquí de la Sabina, han elaborat receptes tradicionals amb peix i posteriorment un jurat ha otorgat els 3 premis econòmics. És una manera diferent de potenciar el turisme gastronòmic aquí a la Sabina. És una manera de treure's a gent, perquè a vegades en aquestes hores és un moment on està més apagat, no? Tot i que s'ha reactivat una mica més l'activitat aquí a la Sabina, sí que és un moment que necessitem reactivar-lo una miqueta més. Combinar un poco lo tradicional con lo moderno. En este caso hemos hecho el salmonete frito con el charret sobre un fondo de patata. Una altra etapa és un guisadet de ratjada i uns calamarets amb sobrassada.